Molt bé, doncs comencem amb aquest taller que hem volgut iniciar amb aquesta pregunta, què vols dir? I hem modificat lleugerament el títol inicial i hem afegit també nocions clau. Com veurem, al llarg d'aquesta sessió no només treballarem sobre estratègies per l'ensenyament de la gramàtica, sinó que també parlarem de nocions clau que són bàsiques per analitzar aquest tractament de la gramàtica a l'aula de CLE. Doncs comencem per aquestes preguntes que hem volgut presentar en aquest inici. No només tenim aquesta què vols dir, sinó que de què vols dir també se'n deriven, no? Què saps i què saps dir. D'alguna manera el que intentarem al llarg d'aquesta sessió és treballar amb aquestes preguntes, nosaltres com a docents, no? Quan intentem ajudar els nostres estudiants, no? En aquest procés d'adquisició de segones llengües, de llengües estrangeres, ens preguntem això per tal d'ajudar-los, no? A anar avançant en aquest procés i, per tant, hi anirem tornant constantment. Abans de començar, hem volgut iniciar aquest taller amb aquesta vinyeta que ara anirem desplegant i que al final també la recuperarem, que d'alguna manera hem volgut com agafar-la com a metàfora del que significa aquest procés que dèiem d'adquisició de segones llengües o de llengües estrangeres, no? D'alguna manera ens mirem aquest objecte, aquesta llengua nova que volem adquirir, que volem aprendre, i ens la mirem com una cosa externa, no? En principi sembla com una cosa aliena. Quan comencem a estudiar-la, no? Comencem a observar-la bé i d'alguna manera el que ens preguntem, i és aquest un dels eixos vertebradors d'aquesta sessió, és preguntar-nos a què aspirem en aquest procés, no? I també sobretot com a docents a l'hora d'ajudar els nostres estudiants en aquest procés. Comencem breument a introduint l'estructura d'aquest taller, què farem? Primer de tot, presentarem els objectius generals i després el que farem serà, veureu, anirem imbricant teoria i també pràctica. Llavors, el que farem és fer petites píndoles de teoria i després ho farem també en pràctica, amb exemples reals i treballarem també en grups. I llavors el que farem primer de tot serà introduir una breu síntesi de teoria sobre l'adquisició i l'ensenyament aprenentatge de les llengües estrangeres, de les L2. Farem també analitzarem el que és focus en la forma i processament de l'input, ho desplegarem més endavant. I també farem aquest èmfasi, com dèiem també en el títol, de les estratègies per a l'ensenyament de la gramàtica del català com a llengua estrangera. I finalment, una recapitulació de les idees principals. Abans de començar, però, ens agradaria demanar-vos, fer-vos aquesta pregunta, que és quines dificultats teniu a l'hora d'ensenyar gramàtica, no? Quines dificultats us heu trobat a l'aula. I us demanarem que aneu a Menti, podeu utilitzar, si voleu, el telèfon mòbil o, si voleu, amb el mateix portàtil, com us vagi millor, i haureu d'introduir aquest codi. No cal que inicieu sessió ni res, és senzillament posar-hi aquest codi a dalt de tot de la pantalla i llavors accedireu amb aquest núvol de paraules que us demanarem que completeu de manera breu. Com veieu, no heu de fer grans frases, podeu utilitzar això, infinitius, substantius, aquí teniu alguns exemples, sí? I ara el que faré és sortir un moment d'aquí i compartirem Mentimeter, que així crec que funcionarà millor. Vaig un moment aquí. Torno a compartir pantalla. Ho veieu bé? Veieu bé el nou Mentimeter? Sí, es veu bé? Molt bé. Doncs us donem ara uns minuts, sí, perquè pugueu fer aquest... Anem construint aquest núvol de paraules, sí, amb aquestes dificultats que us hàgiu trobat a classe quan ensenyem gramàtica. Recordeu que no cal que feu allò, grans frases, eh? Si no... Molt bé, van sortint per aquí ja algunes qüestions. Falta de recursos, diferències de nivell, temps verbals, subjuntiu, un també dels temes complexos de l'ensenyament de gramàtica, les llengües romàniques, irregularitats, alguns altres aspectes que us hàgiu també trobat, alguns camps concrets, no?, de la gramàtica que suposi més dificultats o també dificultats pel que fa això, no?, a recursos, de vegades, o depèn quines estratègies, segons la vostra experiència. La sintaxi, d'acord? Els pronoms, sí, sobretot en català, un dels reptes de la gramàtica catalana, ben complexos. Alguna cosa més que vulgueu afegir?
avorriment, no? Com presentem la gramàtica a l'aula per fer-la, no? Allò una mica emocionant, divertida. Més coses, massa normes, sí, no? De vegades que centrem l'ensenyament de la gramàtica en llistes, no? De normes, de regles, i que sembla que tot plegat no tingui gaire sentit i, per tant, ho facin avorrit. No conèixer gramàtica, l'origen, entenc aquí que es vol dir, sí, no? De vegades saber, no? L'arrel, allò del... del problema, del que s'estigui explicant, l'origen, diferents tradicions, exacte, i el poc interès de vegades, no?, a partir del qual, no?, l'alumnat comença ja, no?, amb poc entusiasme, podríem dir, a les classes de gramàtica. Molt bé, doncs si voleu ho podem deixar aquí, sí, si voleu afegir alguna cosa més, perquè això després també ens ho quedem i també ens serà molt útil per fer també una recapitulació. El que farem, veureu, és que anirem d'alguna manera estirant algunes coses que han sortit aquí ara, sí, i d'alguna manera el que sí que ens plantejarem, i com ja veieu el títol, és com ensenyem gramàtica, no?, i com la inserim a l'aula de ple, sí? Per tant, tocarem molts d'aquests aspectes que han sortit ara. Molt bé, deixeu-me tornar a compartir el que és la presentació. Veieu la meva presentació una altra vegada? Sí? I ara veieu objectius? Sí? No m'he equivocat de part. Perfecte, molt bé. Doncs plantegem ara, sí, els objectius generals d'aquesta sessió. Primer de tot, el que farem serà una síntesi, sí, això ho veureu, quan anirem desenvolupant al llarg de la sessió, dels punts clau, d'aquestes nocions clau que dèiem també de les estratègies que cal tenir en compte sobre el procés d'adquisició d'una llengua estrangera. A més, el que també farem serà explorar la integració de l'ensenyament de la gramàtica en un aprenentatge, del català com a llengua estrangera, i sobretot des d'una base comunicativa, sí, aquest també és un dels eixos centrals d'aquesta xerrada. Revisarem, com dèiem, farem aquestes píndoles de teoria i el que farem serà revisar les aproximacions teòriques sobre la instrucció gramatical. I això té un sentit, és a dir, la teoria, aquesta bastida teòrica que anirem construint, té uns objectius també clars, sí? D'una banda, nosaltres com a docents, que som de català com a llengua estrangera, hem de tenir un coneixement, no?, de l'àmbit des del punt de vista de l'adquisició de segones llengües. A més, com a docents, hem de fer sovint, no?, selecció de materials i, per tant, d'alguna manera, tota aquesta bastida teòrica també ens ha d'ajudar a fer aquesta selecció, aquesta tria de materials. I, a més, a l'hora de crear-ne, no?, quan hem de crear materials, tenir tota aquesta bastida teòrica també ens ha de permetre perfilar bé i veure de quina manera podem anar inserint l'ensenyament de la gramàtica a l'aula de ple. Per fer-ho, el que farem, veureu, és mostrar molts exemples reals, sí? I, a més, treballarem. Llavors, el que sí que volem fer èmfasi és que, com veieu en el títol, avui el que fem és analitzar, és a dir, posem l'atenció en una parcel·la molt concreta del que és tot aquest procés, no?, complet i complex, hem volgut utilitzar aquests dos adjectius aquí, de l'ensenyament aprenentatge d'una llengua estrangera o de L2 i en el cas concret del català, sí? I sempre amb aquest objectiu per tal que els nostres estudiants puguin tenir un millor domini del significat i de l'ús de les formes gramaticals i, per tant, veure, no?, la imbricació entre significat i forma, sí, que s'hi associa, i sempre, per tant, per millorar les competències, i les produccions tant escrites com també orals. Llavors, abans de començar amb aquesta bastida teòrica, tornem una altra vegada al Mentimeter, sí? Per tant, hi heu d'accedir al mateix. Si no l'heu tancat, recupereu-lo, i si no, torneu a accedir-hi amb el codi. I ara el que us demanarem, deixo un moment de compartir, així vaig corrent. A veure, que necessito activar una altra vegada el Mentimeter. El que farem ara serà que teniu aquí 7 afirmacions, sí, que anirem analitzant al llarg d'aquesta sessió, controvertides, i llavors el que farem serà que ara us demanarem que les gradueu. D'alguna manera heu de dir si esteu més d'acord o menys d'acord i, per tant, podeu anar desplaçant el cursor. Sí? Com més a l'esquerra el deixeu, més en desacord hi estareu. Com més a la dreta, més d'acord hi estareu. I deixeu-me mirar, que ara no em deixa canviar un moment, que pugueu accedir bé amb aquesta segona activitat. A veure... Perdoneu, Tornaré a activar el Mentimeter.
A veure si funciona. Sí, d'acord. Doncs us projecto aquesta segona i que pugueu començar ja també a... A veure, comparteixo pantalla. Molt bé. Ho veieu bé? Es veu bé? Sí? Aviseu si hi ha algun problema tècnic, sí, que com que no veig això, si podeu accedir bé o no, sí, aviseu, si hi ha algun problema a l'hora de fer en aquest mentimeter. Molt bé, ja van apareixent. Fixeu-vos, aniré ara llegint les frases, si voleu podeu anar al vostre ritme, anant-les graduant, però les vaig comentant, d'acord? Comencem amb la primera, que és les llengües estrangeres o les L2 s'aprenen només per imitació i pràctica, sí? I aquí podeu valorar si esteu més en desacord, deixeu el cursor més a l'esquerra i si esteu més d'acord l'aneu desplaçant, sí, cap a la dreta. La segona afirmació que teniu aquí és la majoria d'aprenents d'una L2 no adquireixen una competència en l'L2 com la que té, no?, un parlant natiu. Aquesta és la segona afirmació que teniu. Aneu revisant la primera i la segona, segons si esteu més d'acord o no, segons la vostra experiència com a docents. La tercera afirmació és en l'aprenentatge d'una llengua, els estímuls externs o allò que en diem input són el més important per assegurar el domini de la llengua apresa. Sí? Podeu valorar si és el més important, si hi ha més coses. Sí? Molt bé, ja van apareixent, vaig veient aquí ja respostes. Veig que la primera, de moment, mostreu desacord, sí, amb la primera afirmació. Amb la segona, no?, hi ha una mica més de variació. Pel que fa a aquesta importància de l'estímul extern, de l'input, hi ha també una mica, suposo que conforme aneu avançant en respostes, això anirà, com veureu, s'anirà movent, sí? Ara ens situem més o menys, no? Podríem estar-hi mig d'acord, podríem dir, amb aquesta tercera afirmació. La quarta afirmació diu es pot establir una seqüenciació comuna, és a dir, d'alguna manera com uns estadis, podríem dir, comuns, no?, en els aprenents d'una llengua en aquest procés d'adquisició, tot i que cada estudiant, no?, té el seu procés, podríem d'alguna manera trobar uns patrons comuns, no?, uns estadis comuns en aquest procés. És vertader o com ho veieu, això? Sí? Segons la vostra experiència, veig que alguns us situeu més o menys al mig, no?, ja esteu mig d'acord. La següent afirmació diu els errors en la L2 que detectem solen ser el resultat de la interferència de la L1. Dels aprenents. Sí, quin és l'origen d'aquest error que ens trobem a l'aula? Sí, amb aquest ja esteu d'acord, potser no del tot, no? Hi deu haver més coses, però també hi surt, sí, un cert grau d'acord. A la penúltima hi tenim els errors en l'aprenentatge d'una llengua estrangera, d'una L2, venen i se'n van, no? Què passa amb aquests errors que detectem a l'aula? Veig que no hi esteu del tot d'acord, sí, ens situem també en aquest grau aquí del mig, i la darrera diu el coneixement de la gramàtica de la llengua no incideix en la competència comunicativa, si no hi té cap mena d'impacte, podríem dir. I diu els aprenents no tenen intuïcions en la llengua meta, sí? I de moment aquí, pel que veig, aneu mostrant, no?, un cert desacord amb aquesta darrera afirmació. Molt bé. Podeu seguir enviant les respostes, perquè el que és important és que totes aquestes afirmacions que acabem de veure ara les anirem recuperant al llarg d'aquesta sessió. Sí? La idea d'alguna manera és poder donar resposta a totes aquestes afirmacions, sí? Poder anar perfilant-les i matisant-les. Si després teniu més dubtes, poden, sense cap problema, sí? ho podem comentar. D'acord? Llavors, ara el que podem fer és avançar una mica, sí, en la presentació, que puguem començar. Sí? Llavors, deixo un moment de presentar aquí el mentímetre. Deixeu-me tornar a la presentació. Molt bé. Torno a compartir pantalla. Perfecte. Molt bé. Doncs continuem i ara li passo la paraula a l'Ares. Gràcies, Anna. Doncs, d'alguna manera, aquestes frases ens han servit com per fer allò un punt de trobada, no? Ara ja som una mica, ja tenim contextualitzat on som i una mica cap a on anem. I com us deia l'Anna, tot i que no volem que la presentació
sigui bàsicament teòrica, sí que em semblava interessant que totes aquestes intuïcions en les quals tenim més o menys acord o desacord, no?, que han sortit a les diapositives anteriors, d'alguna manera les puguem també, com a docents, tenir clares des d'un punt de vista més de la recerca que se n'ha fet, no?, aquesta assumpció de principis també amb uns fonaments. I com ja també ha explicat l'Anna, aquesta idea d'una bastida teòrica per saber, perquè al final el saber per saber doncs també és important, per ser crítics. I el tercer punt, que aquest em semblava interessant per fer aquesta transferència, no?, en unes jornades de formació, per crear i proposar amb criteri i consciència. Avancem ja que aquest marc teòric que ara presentem, les diapositives potser són una mica denses, però ho hem volgut fer així també perquè si algú de vosaltres vol tenir la presentació després, doncs ho tingui ben endreçat i tingui una mica els materials o les idees que poden ser útils. Per tant, faré pinzellades perquè segur que molts de vosaltres coneixeu algunes d'aquestes aproximacions, és per anar entrant en aquesta segona fase on veurem una mica més la transferència de tot aquest coneixement a l'aula. Sí? Com hem dit, el punt de partida, no?, ens n'anem una mica enrere, ens n'anem a les tramolles de tot el que ha de ser, o del que amb l'Anna, parlant-ne molt, preparant la presentació, creiem que havia de ser una classe de llengua. Primer, tenir clar què és això de l'adquisició del coneixement lingüístic i des de quines perspectives s'ha enfocat al llarg de la història de la disciplina, bàsicament concentrant-nos molt a la segona meitat del segle XX. Sí? Una de les primeres teories, el conductisme, aquesta idea de Skinner, de partir d'un estímul, no?, ensenyar un estímul, tinc una resposta i, per tant, el que faig és un reforç. Per tant, aquí hi hauria la idea d'una repetició com a conseqüència d'alguna cosa que s'ha presentat, no? Sí, i aquí es deia, si hi ha una importància d'aprenentatge significatiu, s'incorpora millor aquesta reacció que s'ha tingut a un estímul, a una cosa que s'ha presentat, en aquest cas, unes estructures, el que sigui. Aquesta és una visió de la llengua com quelcom molt extern al parlant, no? Aquesta idea que deia l'Anna de mirar una cosa des de fora. Teories paral·leles o que es van anar desenvolupant també paral·lelament són les de l'innatisme, i també com una reacció, per ser més francs, com una reacció és l'innatisme i el cognitivisme, i els noms ja ens posen o ens situen davant d'una altra perspectiva, aquesta idea més interna. I la percepció que tant la L1 com les llengües estrangeres parteixen o treballen amb una idea de les percepcions, memòria, processament, per tant, tot de processos o mecanismes cognitius, no?, que ja tenim com a parlants, que tenim, portem aquest instrument de la llengua, és nostre inherentment. Què passa quan això és una llengua estrangera? Doncs bàsicament el que es fa és aquest mecanisme, aquesta capacitat de llenguatge que tenim desenvolupada en una llengua 1, una L1, es transmet o se'n fa ús de manera estratègica per aprendre la llengua meta. Una de les aproximacions, i aquí ja us avanço, que és aquesta amb què nosaltres d'alguna manera ens casem, és l'interaccionisme. El nom ja ens marca aquesta idea de dos elements. Una part, els factors innats amb els quals treballarem, no? Aprofitar aquest instrument inherent que ja duem, la facultat del llenguatge, però també la importància del factor extern. I aquí crec que ens fa contentes veure que una de les preguntes del Menti, vosaltres ja deia, no només puc treballar amb estímuls, sinó que hi ha d'haver alguna cosa més, no? Hi ha d'haver producció, etc. Doncs, d'alguna manera, aquí també hi ha aquesta importància, no?, del coneixement construït de manera col·lectiva i aquesta noció de l'escafolding o la bastida a través del contacte, la interacció. Durant molt de temps es va parlar d'aquesta interacció o aquesta persona que té el domini de la llengua meta com el docent o el professor, etc. Més endavant s'ha expandit, i ja ho veureu també, com els altres companys com a agents que poden facilitar aquesta adquisició de la llengua. La interacció amb ells també genera aquest coneixement, no? I aquí aquesta segona dimensió. Hi ha altres teories, i segur que n'hi ha moltes més, l'ambientalisme, el connexionisme, però ja us avancem, com dèiem, que ens quedem amb aquesta primera part o amb aquest l'interaccionisme. Com ja hem avançat, en aquesta aproximació a través de l'interaccionisme són claus, elements diferents. En aquest cas, com deia Ellis, si avancem en el contingut de la diapositiva, bàsicament capacitat de llenguatge, ja ho hem dit, innata, importància d'allò extern, en aquest cas l'estímul, l'input, no?,
que ve donat de fora a través de les situacions comunicatives en què intervenim o participem. Són fonamentals i aquí ens interessen molt, primer, modificar l'input. Què vol dir modificar aquest input? Doncs vol dir que exposem als aprenents planificant allò a què els exposem, no? Els fem agents actius en el procés d'aprenentatge i volem que d'alguna manera avanci en aquest procés sent conscients d'allò que li estem facilitant. Per tant, d'alguna manera, planifiquem, no?, com organitzarà aquest procés d'adquisició de la llengua. I planifiquem també, no?, i ja us avanço aquesta idea, no?, del docent com a planificador, d'aquests intercanvis lingüístics i d'interacció en els quals el que fan els aprenents és comprovar, verificar les hipòtesis sobre aquesta llengua que estan construint o bé refutar-les, no? Comprovar hipòtesis o refutar-les. Per tant, i aquí ja anem acotant aquesta part més pràctica. En un procés o en el procés d'ensenyament de la gramàtica o del funcionament d'una llengua, és fonamental la influència de com es fa aquesta instrucció i quin input, quin estímul s'aporta. I un element addicional, que ja l'he anat avançant, que seria aquestes experiències socials. Hem de donar experiències socials, un context macrosocial en què l'aprenent verifiqui, negociï el significat i tingui retroalimentació correctora. Per tant, tots aquests elements a la nostra docència o aquell pensar potencial els hem d'anar incorporant. Sí? Per tant, control de la producció, hem de tenir control d'allò que donem com a estímul, però també de l'output i de què passarà en aquests moments d'interacció i negociació del significat. Si avancem una mica més, això des del punt de vista, no?, de que, quins són el paper de l'estímul, de la instrucció i la interacció, ha donat lloc a diferents hipòtesis que aquí, en el marc teòric, que aquí combinarem, no?, per assolir-les, com us deia, en aquest marc més interaccionista. D'una banda, la hipòtesi de l'input comprensible, que vol dir que l'adquisició de la L2 es produeix quan l'aprenent pot entendre les formes gramaticals i, a més, són formes gramaticals que li generen un cert repte, sí? Però no un repte excessiu, sinó un repte amb un filtre afectiu baix, que vol dir que no li genera tensió, que no l'aclapara, no? Que no li genera una dificultat excessiva. Per tant, aquesta entrada o aquest rebre estímul. Des d'aquesta posició es diu que produir no juga cap paper en l'aprenentatge de la llengua. Com molts ja deu a la frase del menti, això ara mateix està ben constatat que no és veritat, no? Que necessitem alguna cosa més. I aquí apareix posteriorment la hipòtesi de la interacció i la hipòtesi de l'output comprensible. Fixeu-vos, no? La primera, input comprensible, output comprensible vol dir que allò que jo produeixo en tinc domini, però també interactuo i negocio el significat per tenir retroaccions, per tenir autocorrecció, per tant, la importància de la producció, no? Un docent que té en compte aquest camí o aquest bloc sencer i complet. Sí? Quan deia camí, ho deia per alguna cosa, no? A vegades, quan estem ensenyant o a l'aula, no? Jo recordo, aquest és un exemple real, d'una producció d'un alumne que, en teoria, doncs, ja havia estudiat els temps de passat, vas avançant en el curs, i un dia arriba un fragment com aquest. Diu, cada cap de setmana vam caminar al bosc a prop de casa meu i una vegada nosaltres trobem el bastó de caminar en uns arbusts, el vam mostrar als nostres pares i pensaven que va ser una bona idea de reparar el bastó. I aquí jo em vaig posar les mans al cap i vaig pensar, què passa? Aquí hi ha una barreja de conceptes, de regles, d'aquestes que estàvem construint. Doncs això és una mostra de la interllengua, d'aquest procés de construcció, de verificació, no?, de la llengua que s'està construint. Segur que n'heu sentit a parlar, però per refrescar una mica les idees, la interllengua és aquest sistema lingüístic de l'aprenent d'una llengua i s'ha vist que es pot establir un ordre comú, una mateixa seqüenciació en el procés d'adquisició. Què vull dir amb això? Doncs que d'alguna manera, malgrat els aprenents siguin aprenents amb L1 diferents, etc., hi ha determinats patrons de la llengua que van apareixent o que es van incorporant amb un model o amb una seqüenciació específica. Aquí ho hem volgut exemplificar amb els temps de passat i no diem res que sigui nostre, sinó que seguim algunes de les aportacions de Llorenç Comajoan, que va dedicar la seva tesi a això. Quan mirava els temps de passat, ell deia
o mostrava alguns d'aquests exemples que teniu aquí. Això són quatre produccions d'un mateix alumne que fa, explicava la llegenda de Sant Jordi en quatre moments del procés d'aprenentatge. El primer moment que es van recollir les dades, aquest alumne, quan feia dos mesos i set dies que estudiava català, el que feia era, ho veieu, les formes que estan marcades, comença utilitzant les formes de present o les formes bases sense morfologia flexiva, sense marques de temps, aspecte, etc. Sí? Per tant, això és el que comença a aparèixer. En el segon moment es manté aquesta tendència i al tercer moment, aquí a dalt, el que fa és, mireu, que comencen a aparèixer les formes de passat perifràstic. S'ha vist en català i en altres llengües del món que els primers verbs amb els quals s'apliquen aquests passats, no?, que indiquen aquestes accions acabades, no?, com el va arribar, va decidir, va matar, són els verbs que impliquen un punt final en l'acció, és a dir, un punt final explícit, realitzacions i assoliments, no?, aquells que fan avançar les narracions. Per tant, té sentit, ja vaig avançant coses, eh? Té sentit que proposem segons quines tipologies textuals, per exemple, la narració per consolidar aquests usos dels passats perifràstics. No? Més endavant, a la quarta producció, començava a utilitzar aquestes formes de l'imperfet per accions que no necessàriament eren aquests assoliments, sinó estats o les activitats. Però què passava? Doncs que mantenia algunes formes encara de present, com aquest comença. Per tant, aquí hi ha una, no?, d'alguna manera es van superposant estadis d'aquest procés d'adquisició. Què ens expliquen casos com aquest sobre la interllengua? Doncs que els nostres alumnes, i això no us dic res de nou i segur que ho heu constatat, tindran un procés de construcció de la llengua que és transicional, que passarà per fases. A més, també ens diu, no?, ens afegeix la idea, si canvies, Anna, sisplau, sí, que hi ha un sistema de regles que s'està construint i que l'alumne va consolidant. Per tant, nosaltres el que hem de fer és donar-li aquests estímuls que permetin verificar com funciona aquesta llengua. No ens hem d'espantar, perquè hi haurà moments que, com que estem donant les peces d'aquesta construcció, s'uniran peces antigues i peces noves, amb la qual cosa ens trobarem alguns dels exemples que veiem al primer cas que he mostrat. La interllengua és variable i incorpora, no?, va evolucionant. I a més, si avancem una mica més, aquesta consolidació, aquest anar verificant i consolidant hipòtesis, fa que arribem a un període d'inestabilitat i també de permeabilitat entre estructures. Fixeu-vos en aquest va ser de l'última frase, quan diu el van mostrar als nostres pares i pensaven que va ser una bona idea. Aquest alumne encara no ha treballat el condicional. Vol jugar amb algun tipus d'estructura que indique futur i diu va ser, serà, segurament, o seria, no la sap fer en aquest ús del condicional com a temps en el passat, i diu va ser, no?, aquesta idea amb el va ser, però diu, en català m'han dit que no puc posar una en un passat perifràstic i posa un va ser, una forma que sembla de perifràstic però que l'està usant, no? Per tant, aquests jocs que ens podem anar trobant i que és bonic anar observant què està passant amb els nostres alumnes quan estan aprenent, sí? Tot això per dir que hi haurà estratègies cognitives, aquí l'analogia, no?, amb altres formes, amb altres verbs que coneixen, amb altres llengües, etc., que jugarà un pes en aquesta evolució de les produccions dels nostres alumnes. Per tant, per a què ens serveix? Em direu, val, ens has explicat això, però potser no tenim temps de fixar-nos en aquestes produccions tan seguides a l'aula, etc. Ens serveix com un marc o un horitzó d'expectatives de què hem d'esperar de les produccions dels nostres alumnes. De quan ens trobem un exemple com aquell que em vaig trobar jo, doncs és una mostra, és una evidència d'alguna cosa que està passant. Sí? Són errors, però els errors són, en aquests casos, són un input per a nosaltres. No? Ens permeten anar consolidant o anar verificant què cal reforçar, què hem de mostrar de nou, etc. En quin context ho ensenyem tot això? Perquè ens podríem posar a ensenyar aquestes regles bàsicament i dir, vinga, tornem, tots els perifràstics, això, tots els imperfets. Clar, això podria ser, però crec que aquí el marc compartit és aquesta idea d'un ensenyament de la competència comunicativa, no? Aquesta importància de tenir en compte la dimensió, com ja es proposa el marc, de tenir en compte la competència lingüística, sociolingüística, pragmàtica, això és el marc europeu. I a més, i en el nostre context, també en molts casos crec que compartim aquesta idea de treball per tasques, d'arribar a assolir un producte comunicatiu, per dir-ne, o per usar la terminologia del marc. Com deia l'Anna,
concentrem en un element molt específic, en aquest cas la competència lingüística. Hem fet aquest paraigua general i anem ara a aquesta competència lingüística i específicament la gramatical. Aquest coneixement gramatical, i ara intento anar ràpid per no atabalar-vos gaire més amb la teoria, pot ser, com dèiem, jo puc fer que sigui un coneixement declaratiu, saber, ser això, per això aquella pregunta de què saps? Doncs sé que el perifràstic s'utilitza en aquests contextos. I el saber fer, quan utilitzo, no? Quan aquest saber procedimental, que d'alguna manera és molt més interessant, com ja veurem. Dues aproximacions pel que fa a aquesta idea de per a què serveix el coneixement gramatical. D'una banda, dir el coneixement declaratiu, no? Saber coses sobre la gramàtica no implica que s'utilitzi, no implica que hi hagi coneixement operatiu, ensenyar gramàtica no serveix per res. O un altre cas que és, sempre que ensenyis gramàtica aconseguiràs una millora de la pràctica. Bé, ni una cosa ni l'altra, segurament, no? Als estudis s'ha observat que segurament el que és més interessant és trobar una interfície entre coneixement explícit i implícit. Coneixement declaratiu no vol dir capacitat operativa, però pot ajudar, no? Pot ajudar a, d'alguna manera, avançar en aquests estadis de la interllengua i consolidar aquestes verificacions sobre el funcionament de la gramàtica. Per tant, no ensenyem per saber usar la gramàtica, no, perdó, per usar la gramàtica, sinó per com funciona la gramàtica i donar-los l'agentivitat a ells, no? L'agència, perdó. Per tant, aquesta idea de gramàtica entre saber i saber fer, que serà amb la que jugarem a continuació. I aquí, perdó, arribem, no tornem al menti aquestes idees inicials que havíem començat a treballar. Potser algunes ara, alguns dels resultats es modificarien, avançarien o no, o retrocedirien, però ens venia de gust, ens semblava interessant fer com aquest paraigües inicial o aquesta introducció general de la part més teòrica per avançar, ara sí, Anna, em sembla, cap a una producció o una explicació específica del treball gramatical que proposem. Sí, per tant, ara centrem-nos ja, no?, amb l'eix vertebrador d'aquesta sessió, que és l'ensenyament de la gramàtica a l'aula de Clé. I hem volgut partir d'aquesta citació d'Ellis perquè d'alguna manera il·lustra aquestes idees que ara també l'Ares anava desgranant. Què significa, no?, l'ensenyament de la gramàtica? Partim d'aquesta idea que tota tècnica d'instrucció, quan introduïm la gramàtica a l'aula, s'ha de centrar en aquesta atenció dels alumnes en una forma gramatical específica. Sí, ara veurem de quina manera fer-ho. I la idea és que els alumnes han de fer, i és aquesta idea d'aquest equilibri entre aquests sabers que ara deia l'Ares, no? Entre el saber i el saber fer. Per tant, aquesta manera d'entendre la metalingüísticament, és a dir, que adquireixin aquest coneixement declaratiu, que la sàpiguen processar, que la comprenguin i sobretot que hi hagi, per tant, el saber fer, la producció, sí? I sobretot en última instància, per tant, que la incorporin, que la interioritzin i, per tant, puguin avançar en aquest procés d'adquisició. Clar, arribats a aquest punt, podríem preguntar, no? En què ens fixem? En les formes o en el significat? Com ho fem, no?, aquesta instrucció, com fem aquest focus. Si ens centréssim en una aproximació que fes focus en les formes, aquestes que teniu aquí a l'esquerra, seria com una mena d'aproximació més tradicional, podríem dir, a la gramàtica, no?, deslligada del que seria aquest component més comunicatiu, del significat, l'atenció seria únicament en la forma gramatical. En canvi, una aproximació que fos el focus en el significat, no?, seria d'alguna manera la gramàtica com si arriba de manera inductiva, no?, de manera allò, d'alguna manera, l'èmfasi aquí és en el significat. El que busquem nosaltres, no?, i seguint també el que s'ha dit en la bibliografia, és que els aprenents no poden processar alhora el significat i la forma i, per tant, s'ha de buscar un equilibri. I és en aquest sentit que es proposa, no?, fer el focus en la forma. Què volem dir en el focus en la forma? Doncs el que volem dir és que s'ha de combinar les formes amb el significat. Si treballem amb una forma gramatical, cal inserir-la en un context comunicatiu que sigui significatiu. Sí? I ara començarem a fer més atenció en aquest últim punt. En aquest sentit, de fet, actualment ja no ens preguntem si cal treballar la gramàtica a l'aula, sinó com, no? Com ho hem de fer? Com hem d'integrar aquesta gramàtica i, sobretot, partint també d'aquelles idees que dèieu a l'inici vosaltres, no? Dificultats que us havíeu trobat, com fer que no sigui avorrida, no? Que d'alguna manera els aprenents, no?, s'hi puguin endinsar i puguin revertir després en la comunicació, no?, la seva producció. D'alguna manera, el que s'ha d'impulsar és que l'aprenent sigui com una mena de gent descobridor, no?, que sigui qui descobreixi les regles, com funciona aquesta llengua. I quan diem regles no ens estem referint a les llistes, eh? Vull dir, ho dic perquè aquí hem posat regles, però no ens referim a aquest tipus d'aproximació a la gramàtica, sinó més aviat a l'engranatge, com funciona la gramàtica, sí? La llengua meta.
Us posem un exemple en concret, ho mirem amb exemples concrets. Això d'aquí que us presentem és el punt 3 de la unitat 4, si ara no vaig errada, de la punt 4, que està a punt de sortir, i és sobre el tema de la unitat, és l'arquitectura. I en aquest punt 3, el que s'hi treballava, com podeu veure aquí a l'esquerra, hi ha dos textos, un de Tiurana i l'altre de Corbera d'Ebre. Llavors es parlava d'aquests pobles, no?, que s'havien reconstruït, no?, d'alguna manera, per això hi havia aquest títol de Renéixer de les Cendres. Era ideal aquest context per poder treballar les estructures passives i quin contrast, no?, generen amb l'activa pel que fa al discurs, és a dir, com gestionem la informació en el discurs. Depèn dels elements on vulguem fer èmfasi, no?, quan construïm els nostres discursos. Fixeu-vos-hi que aquí l'input, hi ha un realçament de l'input, no?, està aquí subratllat, tots els que treballeu amb l'apunt ja sabeu, no?, que normalment les formes venen realçades, no?, subratllades, i llavors aquí el que sí que cal tenir en compte és que quan fem aquest focus en la forma, cal que hi hagi un valor operatiu. Això són coses que hem dit ja. És a dir, cal que l'alumne sàpiga fer, és a dir, per a què serveix aquesta estructura, no?, que està aprenent. I, per tant, important que hi hagi aquest lligam amb la comunicació i l'ús, no?, en quins contextos recorro, no?, aquestes estructures que jo estic aprenent. Quina funció tenen en el discurs? I és en aquest sentit que us hem posat aquí aquesta captura, que al punt gramatical d'aquesta unitat s'hi recollia aquesta taula de síntesi en la qual es feia aquesta comparativa entre oracions actives i passives, i dins de les passives aquesta distinció entre la perifràstica i la pronominal, perquè cadascuna té un sentit diferent. I aquest és el que ara veurem amb aquest exercici que hem volgut mostrar aquí com a exemple. Fixem-nos-hi que quan fem aquest focus en la forma, cal que aprofitem, i aquest exemple és ben clar, processos i mecanismes cognitius que estan a l'abast, no?, de l'aprenent, i en aquest cas és a través d'imatges. Això també ho veurem amb més detall després a la part d'estratègies, amb més exemples. I aquí el que es demanava a l'estudiant era: treballem amb diferents estructures, com dèiem, l'activa i els dos tipus de passiva, la perifràstica i la pronominal, i com l'associaríem segons aquesta presència o absència de la gent amb cada imatge. Sí? Llavors, si fem ara l'exercici, seria la primera imatge en la qual veiem la gent, aquests veïns, no?, construint, reconstruint aquesta torre. Aquí recorreríem a l'activa, no?, els veïns van reconstruir l'edifici. Si mirem aquesta segona imatge en la qual, no?, està més difuminat, la gent, de fet, el podem ometre, no?, utilitzaríem la passiva perifràstica, l'edifici va ser reconstruït pels veïns, però podríem dir l'edifici va ser reconstruït l'any passat, etcètera, sí? Ometent aquest agent. I, finalment, aquestes passives pronominals, que d'alguna manera s'utilitzen precisament quan no volem explicitar la gent, no?, quan no és rellevant, quan no és conegut, i, per tant, fem ús d'aquestes estructures. Per tant, aquest èmfasi a trobar aquest equilibri, no?, entre aquesta forma gramatical i quin sentit té, no?, i quines diferències hi ha entre les diferents formes. Sí? Aquest és un exemple que us volíem mostrar aquí. Ara bé, tot això no n'hi ha prou. Cal que anem construint més, no?, de quina manera podem gestionar aquest focus en la forma, no?, com treballem la gramàtica. I és en aquest sentit que volem desplegar ara aquest model CAPA de Teddy Kilister, d'un treball força recent, de l'any passat, en el qual aquests autors el que feien era proposar un seguit de components per tal d'anar construint aquest focus en la forma, no?, donar aquest sentit que dèiem a com ensenyem la gramàtica, fent aquest punt amb la que veurem ara, no? El primer component és la contextualització, això ja ha sortit, no? D'alguna manera hem d'establir un context significatiu per als alumnes a partir d'un text, d'una situació, i per tant fixar-nos, no?, en quins aspectes gramaticals i de contingut es necessitaran. El segon component és aquest adonar-se, la conscienciació per part de l'aprenent, veu aquest input, no?, en la forma, i per tant el que fa és que s'adona d'aquests aspectes gramaticals i hi ha una reflexió. Tornem una altra vegada a aquesta idea de l'alumne, de l'aprenent, com un agent que descobreix, sí? I per tant hi reflexiona de manera inductiva, sempre amb una guia. El tercer component és la pràctica, no? Un cop hi ha hagut aquest pas de l'adonar-se, de la conscienciació, apareix una pràctica. La primera pràctica ha de ser molt pautada, no? Per tant, cal sempre recórrer contextos significatius, aquí volem fer molt èmfasi perquè sempre, trobar aquest equilibri, i sobretot, com aquí és la primera pràctica, que siguin controlats i que hi hagi aquesta retroacció, aquesta correcció efectiva, que després també, al darrer tram d'aquesta sessió, hi farem també més èmfasi amb alguns exemples. Un cop s'ha fet aquesta pràctica més controlada, hi ha un darrer component, que és el de l'autonomia, no? Hem de dissenyar un seguit d'activitats en els quals la llengua ja s'usa de manera... els contextos són més oberts i, per tant, no?, el que es vol és que l'aprenent adquireixi més fluïdesa i confiança en aquesta forma que està aprenent.
Més enllà d'aquests components que acabem de veure, el que ara farem breument és mostrar les 10 macroestratègies, no? Més enllà d'aquests components, us plantegem unes macroestratègies que això venen d'un autor, com era Dibelo, i aquí ho fem també a través d'uns dels treballs de Coma Joan, que també repassava aquestes estratègies, que d'alguna manera s'insereixen en una mena de marc que se'n diu el postmètode. Què vol dir això del postmètode? És la idea que nosaltres com a docents no treballem amb un mètode específic, sinó que amb tot el nostre bagatge, no? I analitzant el context en el qual fem classe, aprofitem un seguit d'estratègies a partir de la nostra experiència per tal de construir com un mètode propi. Sí? I llavors, la idea són com consells. Sí? Els aniré ara repassant un a un i després el que farem és una pràctica. El primer de tots és aquesta idea, fixeu-vos-hi que són molt generals, sí? Són macroestratègies, consells molt generals. Crear i utilitzar el màxim d'oportunitats d'aprenentatge, per tant, intentar sempre que l'aprenent estigui exposat a oportunitats per aprendre i anar avançant amb el procés d'adquisició. Facilitar la interacció negociada, per tant, intentar, que això també sortia, l'Ares abans ho ha anat també remarcant, aquesta idea d'intentar aprofitar, anar construint aquesta interacció, sigui entre aprenents i sigui també amb el docent, sí? Aquesta doble interacció, per tal d'anar construint també el coneixement, sigui a partir d'activitats orals, sigui a partir de preguntes obertes a l'aula, de també donar-li d'alguna manera el control a l'aprenent sobre un tema, sobre una conversa específics. Una altra macroestratègia, minimitzar, reduir aquestes dissonàncies, no? Aquests desajustos entre la intenció del professor i de l'aprenent, n'hi ha molts, no? A l'aula ens n'hem trobat, sigui per desajustos de vegades de comunicació, lingüístics, culturals, no? D'alguna manera hem d'intentar sempre reduir aquestes dissonàncies. Després també activar la intuïció de l'aprenent, aquí de nou aquella imatge que dèiem abans d'aquest aprenent que ha d'anar descobrint, sí? Ha d'anar utilitzant la intuïció també de manera inductiva. I això va relacionat també en aquesta macroestratègia 5, en la qual d'alguna manera es busca fomentar l'autoconsciència lingüística, sí? de la llengua que està adquirint i també de la llengua, sí? Que, del repertori allò lingüístic que té l'alumne per tal d'anar avançant en el procés d'adquisició. Important, i això ja ha sortit, contextualitzar sempre l'input lingüístic, no treballar amb una forma gramatical aïllada, no? Desproveïda d'un context, sinó que s'ha de contextualitzar, sempre buscar més que sigui significatiu, i també treballar diferents habilitats lingüístiques, no? Intentar que en una seqüència didàctica no només treballem la producció oral, la producció escrita, sinó que també hi hagi comprensió oral, comprensió escrita, intentar sempre posar en joc totes les habilitats lingüístiques. També cal fomentar l'autonomia de l'aprenent, no? Hi ha d'haver aquest procés de guia, també hi haurà també algunes sessions doncs, on el docent tindrà un paper més rellevant, però també s'ha de fomentar l'autonomia de l'aprenent. I l'autoconsciència cultural i la darrera macroestratègia van una mica lligades perquè d'alguna manera és tenir en compte no només la cultura i la llengua que s'està aprenent, sinó també la cultura que té l'estudiant, les cultures que hi ha a l'entorn, sí? D'alguna manera també serveix per treballar contra idees ja preestablertes, no? D'alguna manera treballar la interculturalitat. I pel que fa a la rellevància social de les llengües, tenir en compte no només la llengua entesa en el context de l'aula, sinó fora de l'aula. Sí? I d'alguna manera aquest joc que dèiem no només amb la llengua de l'aprenent que està aprenent, és a dir, amb quins objectius té, per què l'aprèn, com l'usarà després, sí? Sinó que també el que s'ha de tenir en compte és les altres llengües que apareixen en aquell context d'aprenentatge. Per tant, acabades aquestes macroestratègies, aquests consells més generals, ara el que us demanarem és que en petits grups, sí, us hem preparat aquests materials que no sé si els podem compartir pel xat, també teniu la llista. Sí, ja hi són. Perfecte, molt bé. Doncs per aquesta primera activitat heu de mirar de les pàgines 1 a les 6, d'acord? Què hi trobareu de la pàgina 1 a les 6? El que hi trobareu seran retalls de seqüències didàctiques. No trobareu una seqüència didàctica sencera, trobareu retalls, sí? Veureu que hi ha algunes activitats que són d'escalfament, d'altres que són tasques finals, veureu que hi ha textos, sí? Avanço ja que a la pàgina 6 el que trobareu, veureu que hi ha un text. Aquest text no és un text que els alumnes rebin allò, no? Fet, diguem-ne, en un llibre, etc., sinó que és una producció, sí? Una producció creada per diferents estudiants de manera col·laborativa. Això ho teniu a la pàgina 6, d'acord? Llavors, del que es tracta ara, el que demanem és, heu d'anar mirant aquestes activitats que teniu en aquestes 6 pàgines,
contextualitzar-les, és a dir, que hi tenim una activitat, una tasca final, tenim un escalfament, quin tipus d'activitat tenim, i llavors una mica aplicar això que acabem de veure, veure si hi ha algun component d'aquests del model CAPA que hem vist que s'incloguin les activitats, ho teniu també en els materials, ho dic perquè podeu consultar-ho tranquil·lament, i després també, si veieu que hi ha alguna macroestratègia d'aquestes que acabem de comentar, que quedi reflectida, no? I que d'alguna manera en aquestes activitats que teniu hi aparegui. Sí? Ja heu vist que moltes macroestratègies són molt generals, per tant, només aquelles que detecteu de manera més ràpida. Sí? Es tracta de fer una petita, no? Allò, un petit recull. Ara sí, perfecte. Doncs, si us sembla bé, ja ho heu vist, eh? Una mica és aquestes quatre o aquests quatre moments que d'alguna manera pot semblar, doncs, per què ens demanen això? Doncs perquè d'alguna manera ja anem integrant on col·locarem el punt de la gramàtica en tot aquest procés, no? És a dir, ha d'estar, o entenem que ha d'estar molt ben encaixat dins un procés de base més comunicativa. Si ara ens ajudeu i intentem ser àgils i participatius, us ho agrairem molt. Si us sembla bé, comencem amb les primeres activitats, si la primera o el primer bloc, Anna, si passes sí. Teníem activitats de contextualització abans de donar resposta a l'anterior, Anna? És que han de ser així. Així, la contextualització. La 1 i la 4, i la 5, perdó, ja us ho diem. Si algú ens ajuda a explicar una mica... Què en podem dir d'aquests dos primers moments de contextualització? Si us heu fixat, són tot activitats relacionades amb el turisme, moltes maneres diferents d'enfocar aquest tema. Sí? Què us ha semblat? Recordo el grup de l'Aina Obis, no l'estic enfocant, però si algú del seu grup comentàveu percepcions o sensacions d'aquesta primera activitat? O altres persones, eh? Crec que hi havia la Marina, també, sí. Sí, bueno, dèiem que era com molt acotat, no? Que eren com molt tancades. Llavors, sí, era contextualització i com que no donava peu a l'autonomia o, no? Per tant, era més... I que estaven molt pautades, no? Exacte, sí. És una contextualització basada, si avancem, Anna, en donar el foment de l'autonomia, però molt pautat des de dins, no? És a dir, podem saber o podem jugar amb això. Contextualitzar molt, aquí es contextualitza molt, què vindrà després i diu, si no saps això, vés-te'n a no sé quin punt, no? Et portava així. En canvi, la 5, no sé si algú ens en vol parlar, quin tipus de contextualització és? Aquí us hem posat algunes notes, però sensacions que us hagi... donat aquesta prèvia entre amb els continguts gramaticals, algun altre grup, no sé si algú s'hi anima, qui vulgui, eh? Si és més de recuperar coneixements que ja puguin tenir els aprenents o que els hi vinguin fàcilment. Exacte. Sí, és aquest context significatiu, com diu la Mireia, què sabem, no? Amb què m'interpel·la, com soc conscient també des d'un punt de vista més cultural, començo a generar interacció per passar després a focalitzar en allò que vulgui. Per tant, les del segon bloc, aquest adonar-se i conscienciació, quin número, quines diríeu que eren aquí, algú altre? Hem vist la 1 i la 5, quines teníeu, adonar-se i conscienciació? Eren la 2 i la 4. Molt bé. Rubén, què ens en pots dir de la 2 i de la 4 perquè fa a conscienciació? Bé, són les que presenten les formes pares marcades de colors, que també, bueno, que funciona molt bé. Uh-huh. Després també, bé, tot i que també són bastant marcades, també fomenten una mica l'autonomia dels estudiants, no? Passa, és com el següent pas a partir de les primeres activitats de contextualització. Val, aquesta, us diem ara el que era, això era una activitat que per guanyar temps els alumnes feien a casa. I, per tant, tot això ho portaven fet. I a l'aula consolidàvem el treball més específic de formes, funcions, etc. Però ja venien amb tot això escalfat, amb la qual cosa tot aquest temps per aquestes activitats ja el teníem guanyat, no? Una mica semblant, però diferent, si passem a la 4, la 4, el mateix, sí, exacte, en el cas del perfet ha saltat, no passa res, passem a la següent, en el cas ja aquí hem fet èmfasi en les formes, passem a una pràctica. Què en diríeu d'aquesta pràctica? Fixeu-vos que no és autonomia encara, eh? Què en diríeu d'aquesta pràctica? No sé si algú... Diem-ne que és molt pautada, en certa manera encara tenim un control sobre la producció i el guiem bastant.
Val. Això era una activitat sobre els tipus d'estiuetge a principis del segle XX, quan esclata el turisme i abans que hi hagi la segona part, després venia el turisme als 50, etc. I d'alguna manera el que fèiem era donar unes imatges amb unes preguntes molt, molt marcades i els alumnes feien textos interactius, de manera que el que, si veieu aquí, hi ha elements marcats, que eren els errors que estaven fent en directe, els anàvem marcant, els anàvem, per tant, hi ha una pràctica molt monitoritzada, sí? I aquí hi havia l'autonomia i l'autoconsciència, integració d'habilitats lingüístiques diferents, perquè estàvem parlant, estàvem escrivint, etc. Sí, hi havia aquesta part. Per arribar, i ara sí, a l'última activitat, que aquesta molts ho heu vist, a la 3, que era l'autonomia. Et deixo obert, et dono un estímul, que era aquestes preguntes o aquesta pàgina de turisme, et marco una petita pauta i després generes una producció final en la qual has pogut posar en pràctica tot allò que havies vist anteriorment, però de manera molt més lliure, no? Aquests serien els diferents passos. I ara avancem, hem vist produccions, no? Com fem aquest, ens concentrem en aquest processament d'input. Intento anar ràpid per que tinguem temps també de pensar una mica més en el que vindrà. I l'Anna, no? Em sembla que començarà amb una activitat per... Exacte. Sí. Per qüestions de temps, us demanarem que la farem, no?, de manera individual. Ara us proposem el següent. Això ho teniu també els materials per si ho voleu mirar amb calma. És a la pàgina 7, si no m'equivoco. I el que us presentem aquí és un text encruat. D'acord? El que us demanarem ara és com fer un petit experiment i ara en lloc de mirar-nos-ho amb ulls de docent, ens ho mirarem amb ulls d'aprenent, per tal de veure com processem l'input. Llavors us proposem que ens convertim ara mateix en beginners from scratch de croat, ens enfrontem amb aquest text, sí, de presentació en croat, i per tant el que us demanem és us donem uns minuts perquè individualment ho mirem i llavors fixeu-vos en què us fixeu primer. És a dir, si voleu també anar veient, si aneu ja veient com funciona la gramàtica del croat perfecte, però aquí el que us demanem és que vosaltres identifiqueu què és el com a aprenents amb què us esteu fixant primer. Sí? Per tal, i si de... podem ser molt espontanis i dir, què veieu? Allò, les primeres coses que aneu captant, com pluja d'idees, que vagi sortint de manera molt espontània. Sí. La Laura. Laura. Que si saps una altra llengua eslava, pots reconèixer moltes formes ja i sí, ho entens. Perfecte, sí, exacte. Transferència, molt bé. Molt bé. Rubén? Sí, jo he mirat el tipus de conversa que podia ser i crec que és una presentació entre companys, no?, o entre amics. Molt bé, perfecte. Per tant, ens estem fixant primer amb el contingut, no?, gairebé que abans amb la forma, sí? Perfecte, molt bé. També intentem identificar això, les característiques... les classes de, per exemple, si és un nom, si és un determinant, si és un verb i en quin ordre estan... Tantejant una mica així de manera espontània l'oració, aviam si endevinem o no on estan els verbs. Les repeticions també, no? El ja sam es va repetint, per tant, pots intuir què vol dir, perquè es va repetint amb el nom. I les oracions afirmatives i les interrogatives també, intentant veure les diferències. Exacte, molt bé. Fins i tot majúscules i minúscules per individuar si hi ha alguns noms de ciutat o de persona, perquè qui no té coneixement de llengua eslava aquí no s'entén gaire res. I hi ha fins i tot alguna paraula, hi ha alguna paraula transparent, com engleski? Sí. I ens estem fixant per aquí, fixeu-vos-hi, en formes que tenen una informació lèxica. Sí? Ens estem, no? Identifiquem ràpidament aquestes formes, sí? Ara us pregunto, hi ha alguna cosa que us fixeu més tard? Perquè aquí han anat sortint, no?, aquestes coses ràpides que els heu anat detectant. Quina us demana més processament, allò, més temps, allò, per processar? Algun element, alguna... Les lletres que són diferents, com uximgesic, aquesta C amb el símbol al damunt, em costa més identificar quin so seria. D'acord, molt bé. Més coses que detecteu aquí... elements que digueu, amb això m'hi fixo ja al final. Pot ser una paraula, algun element que veieu. Variacions en paraules que es poden assemblar però que no són ben bé iguals, que potser podem dir que són un verb conjugat o... Perfecte. Algun cas.
Perfecte, molt bé. Sí, tenim el sistema de casos, en el cas del croat, sí, fixeu-vos en aquest gospodin, gospodine que tenim aquí. Tenim un nominatiu i després un vocatiu, no? Però això, com tu molt bé deies, ve després, no? Primer hem anat identificant els altres elements. I com molt bé deies tu també, aquests elements que es van repetint, però que canvien, no? I per tant, fixeu-vos en aquest ski, que és aquest sufix que es forma en croat, per formar adjectius relacionals, i tenim aquest anglès, però després tenim anglès-ski, no? Llavors, aquestes petites variacions. Per tant, ens estem fixant més en les formes gramaticals pròpiament sense tant contingut més endavant, sí? I fixeu-vos també que si ens mirem, per exemple, els pronoms, sí? El mi, el vi, no? Els podem identificar més ràpidament, no? Direm, ostres, primera, segona persona, no? I fixeu-vos després en una partícula que apareix aquí, que potser ja requereix més atenció, que és aquest li, que en realitat això és un clític, però no és un pronom que utilitzem per tercera persona, sinó que és una partícula que s'utilitza per crear interrogacions, sí? Interrogatives. Per tant, fixeu-vos-hi que d'alguna manera, dins dels elements morfològics en els quals ens hi fixem més tard, hi ha també aquesta distinció. Els que tenen una càrrega de significat i que ràpidament identifiquem, i aquells que no tenen tanta càrrega de significat, com aquesta partícula, veieu, que el croat té per formar interrogatives. Sí? Alguna cosa més que vulgueu comentar abans de passar, de seguir avançant amb la presentació? No? Jo potser amb el que m'havia fixat primer de tot, no, em penso, no sé si s'ha dit, però era els participants del diàleg i com interactuaven, qui parlava primer i això. Molt bé, perfecte. Sí, sí. Molt bé. Alguna cosa més que vulgueu afegir? Jo m'he fixat també en l'ordre de les paraules, intentant entendre quin és, o sigui, si és subjecte, verb o predicat o quin és l'ordre que teníem. Perfecte, molt bé. Això és també de les coses, no?, que identifiquem quan anem allò desgranant una nova llengua. Molt bé. Alguna cosa més final que vulgueu apuntar? No sé, suposo que tots d'alguna manera, partint de la nostra llengua, intentem identificar a veure quines paraules poden ser transparents, que algú ho ha dit, no sé si així, però llavors això és el que has dit de la primera persona, segona persona, i llavors a partir d'aquí, doncs Dragomille, doncs potser això ja poder, a partir d'aquí establir l'ordre que pugui tenir l'oració en aquella llengua, i llavors a partir d'aquí després hi ha doncs Govorite, després Govorim, i dius, vale, això és el mateix però diferent, o fins i tot el Yassam de la tercera línia, que després diu Yassam i està junt, però penses, no sé, potser té alguna relació i no en tinc ni idea. Sí, sí. Molt bé. Sí, sí. Fantàstic. Molt bones intuïcions, totes les que, sí, tot el que heu anat compartint. Molt bé. Llavors, crec que per qüestions de temps, ara és, no?, hauríem d'anar avançant, sí? Et sí, sí. Per tant, crec, la paraula ara a tu. Per tant, això, d'alguna manera, de posar-nos a l'altre, allà on es troben els nostres alumnes, en el paper dels nostres alumnes, quan els ensenyem un text, no? Alguns, potser, com deia la Laura, doncs ja coneixen altres llengües romàniques, poden fer la transferència, altres no tendeixen, d'alguna manera, a anar a buscar coses. Hem vist que anem més cap a les nocions de contingut i després anem a les nocions més gramaticals. Per tant, què fem amb el processament de l'input, no? Amb aquest input? Ho passarem ràpid, perquè abans també el Rubén ja ho indicava, no? Quan inundem d'input, és a dir, seleccionem els textos, el que fem és triar alguns elements que apareixen de manera recurrent. Per tant, triar un text no vol dir, o segurament, i això ho sabem tots, no vol dir que trio el text i el duc a l'aula, sinó que l'adapto, el modifico i faig algunes intervencions, i aquí ve la segona part d'aquesta diapositiva, que és dono un enriquiment i destaco tipogràficament, fònicament. Aquí hi ha molt debat de si això acaba servint a llarg termini, a curt termini, aquí hi ha molta recerca, eh? Però aquest enriquiment de marcar les opcions als textos. I si avancem una mica més, i ja ho hem vist abans, els llibres ja es fan. Per tant, si sou usuaris de la Punt, ja veureu aquesta, no?, aquesta lògica de la qual estàvem parlant. Això, darrere d'aquestes seqüències, i aquí també com a persones que han treballat a la Punt, us ensenyem una mica la maquinària que hi ha darrere, és passar d'aquest input que es processa a l'input que d'alguna manera s'acomoda i es va resituant, fins que després és a la segona part quan demanem aquest generar output, no? aquesta producció.
Davant d'això, i també per aquells que us agradi elaborar els propis materials, algunes de les indicacions, i ara sí passem a la següent diapositiva, és, o que s'ha vist en la recerca sobre el processament d'aquestes formes, és, primer, és fonamental presentar una única forma nova cada vegada. Sí? No saturem els alumnes de formes noves perquè llavors aquell text no funcioni. Treballem primer, i aquí ho diu, activitats que facin atenció a l'estructura lingüística, és a dir, al conjunt de l'estructura i no aïlladament, i sempre preparem abans el significat, perquè si volem treballar significat i la forma gramatical, d'alguna manera estarem perdent l'atenció als mecanismes cognitius que està activant l'alumne. Un element, i aquí es veia molt bé l'exemple que ensenyava l'Anna de les passives, és treballa amb oracions breus. Després ja arribaràs a produir les seqüències, però posa, aïlla l'estructura, la forma, etc. Un altre element, treballa tant estímul escrit com oral. I aquí una de les activitats que teníeu, la de l'activitat anterior, partia d'un vídeo. Podem partir de vídeos per donar estímul, també. No cal només el text, no? Podem també treballar aquesta part. I aquí, fonamental, i ja passem a un bloc següent, és fer, que demana que els alumnes facin coses amb l'estímul. No només el reben, sinó que produeixen. Per tant, passem de diapositiva, saltem a la segona part d'aquest diagrama d'arribada al coneixement gramatical i parlem de l'output, de la producció, no? Aquest parlar per parlar, que això segur que tots ja ho sabem, no és suficient. Necessito parlar per fer alguna cosa. I tornem aquí a la hipòtesi de l'output comprensible, sí, avancem, en la qual hi ha aquesta importància de l'output que permet que els aprenents processin de manera més aprofundida. Per què? Perquè els apropa el significat, els fa reformular i, si a més els fem interaccionar, els fem negociar el significat i, d'alguna manera, desenvolupar aquesta competència metalingüística a través de la pròpia responsabilitat de ser el qui diu alguna cosa, no? Si avancem una mica més en aquesta part, el que... Sí, sí. Saltem a la següent, el que us demanarem és que busqueu o que analitzeu algunes de les activitats que us mostrem a continuació. Si vols, Anna, explicar-ho tu i faig les sales. Sí, perdó que m'havia silenciat. Sí, el que us demanarem ara és a partir de la pàgina 8 d'aquest dossier, no us atabaleu perquè hi ha moltes activitats. Sí? Del que es tracta és que a cada grup li tocarà analitzar-ne una, d'acord? Llavors, el que tindreu aquí, veureu diferents activitats, alguns tindreu més una seqüència didàctica en funció de l'exemple, i us demanem el següent, si hi ha processament de les formes gramaticals, i en cas que sí, de quina manera es fa? Seguint una mica els principis que acaba d'explicar ara l'Ares sobre la teoria del processament de Van Patten, és a dir, si presenta una única forma nova cada vegada, quin tipus d'activitats dissenya, etc. Us demanarem no només això, sinó si es demana producció d'output, sí? Si es demana també que l'alumne produeixi. I com és? És controlat o és lliure? Hi ha interacció i negociació del sentit, hi ha alguna activitat, no? Oral, allò grupal, etc. I com es podrien millorar les propostes fetes? Si us ho mireu, si, i veureu que alguns també teniu exemples de l'apunt, si ja heu treballat i algú de vosaltres ja ha desplegat prèviament, ha estirat del fil d'una activitat en concret, també podeu parlar de la vostra experiència i com ho hagueu gestionat, d'acord? I aquesta és l'activitat que fareu ara. Ara és, no recordo ara quants sí. Minuts donàvem aquí. Aquí haurem de fer 5 minuts. Minuts. Mireu el grup que us toque i aquesta és l'activitat que heu de fer. Sí? Sí. Per tant, hi haurà 6 grups fins a l'activitat 6, cadascun té una. Estan marcades de color verd, Veureu que teniu el número marcat de color verd. I en algun cas, mireu si a la pàgina següent segueix, que algunes teniu més d'un cas. Sí? Es desplega una mica més. Val, sí, ja tornem a ser tots per aquí. Intentem fer allò super exercici de síntesi, no? del que ha anat sortint a cada una de les activitats. Si ens podeu explicar què passava i ràpidament, no, l'element de valoració. El grup 1. Sí, hem comentat que compleix, és a dir, totes les diferents orientacions, no, que es donen, que dona l'Ivan Patten. I això, no, una única forma que es va donant, després el tenir en compte el significat, l'atenció a l'estructura. I després... Sí, es demana producció d'output controlat o lliure,
en el cas de la tasca intermèdia, no? En aquest, que seria més de, més d'interacció, no? Pels grups. Exacte. Aquest, sí, seria un clar exemple de tots aquests, de tots aquests grups. Sí. Sí, em sap greu, ho fem ràpid. Anna, passem, si de cas, a la segona activitat, no? La segona activitat, no sé si tenim algú que ens ho vol explicar. Aquest era un cas molt, molt, molt acotat, no? Que es treballa, es demanava de treballar les passives, però què passava, grup 2? Sí, de fet, en el principi, quan hem començat, no li havien donat importància en aquesta segona pregunta, però clar, és el que li dona sentit, no? I just ara, en el final, abans de tancar, és quan la Roser mencionava el tema de la passiva i de la forma impersonal, també, perquè en el principi nosaltres ho havíem plantejat com una cosa de futur, no? Perquè havíem d'analitzar aquest programa, explicar una mica quines coses podrien fer, i bé, també és una cosa que s'hi podria fer. De fet, jo també he dit que se podria treballar coses despassat a partir d'un programa de festes. Exacte. Sí. I producció de l'alumne, sí que hi ha producció de l'alumne, més controlada que lliure. Interacció no. Hi ha interacció. Exacte. Sí, és bàsicament això, no? Aquesta desconnexió entre l'estímul que s'ha donat i el que es demana que es faci finalment, que ho heu explicat molt clarament. Avancem una mica més. El 3, grup 3, aquí teníem com diferents coses, moltes coses. Heu sabut què es treballava aquí, grup 3? No ens ha donat molt de temps perquè només de mirar-ho ja passava el temps, però bé, si em volen corregir els companys, però per exemple, el primer text d'entrada després no correspon amb el que es fa en la gramàtica. Les tasques més lliures tampoc saps què has de fer, perquè són preguntes, però és com... I què faig en això? Les contesta a l'aire, no sé com... no sé, un poc així, un poc caòtic, la veritat. A banda de datavalorar-nos per la quantitat, o sigui, per la llargària de la seqüència ja en els 5 minuts que teníem, però un poc... Després també un perfil... Perfecte, o sigui, comença en present, d'un perfecte, però després el que es treballa és el futur, és com què està passant. Exacte. Sí, jo he intentat, hem intentat trobar una relació i entre la magnitud del temari i que no l'hem trobada realment. Va, doncs una mica era això el que buscàvem, no? De dir, vigilem perquè a vegades ens pot passar, no? Aquesta desconnexió clara entre tot el que estem fent, que està bé, hi ha activitats que són molt recuperables, però els hauríem de donar, si volem utilitzar-ho, donar una mica més de fil a tot plegat, sí? Passem a la 4. I era aquesta estava inspirada en l'apunt, però com en una activitat de l'apunt 1, que si ja la coneixeu, el grup 4. Sí, que havia la Neu. Bueno, en aquest cas sí que quedava clar què es treballa, no? Es treballava el passat, l'imperfet i el perifràstic, i més o menys hem comentat que sí que entre una activitat i altra es feien tots els principis, però així com a curiositat, la producció de l'output es demana a l'anglès, no? Es fa fer una traducció a l'anglès. I, bueno, és potser el que destacava més, no? L'exercici final. La segona part es basava en una anàlisi de l'output a través de la traducció, no? d'aquestes petites frases, i com molt bé diu la Neus, aquí hi faltaria i hauríem d'afegir una producció en la llengua meta. Sí, podem fer l'anàlisi en la llengua que els alumnes dominen, però la producció en la llengua meta hi faltaria. Això són materials que, si us poden ser útils, doncs també es poden aprofitar. La 5, i anem ràpid. Aquí, el grup del Rubén, sí. Hem estat mirant, bueno, l'única cosa positiva que hem trobat és que si hem de buscar una forma verbal que es presenti, sí que parla dels verbs del present amb els verbs de preferència, però a partir d'aquí no compleix cap dels altres dels indicadors o dels, com ho diu això? Bueno, dels principis. Després tampoc hi ha cap producció, no hi ha cap output, ni controlat ni no controlat. Bueno, hi ha una petita activitat, per exemple, en els buits, però a partir d'aquí hi ha res més. Però si volem veure la part positiva, pot servir molt aquest llibre per a consolidacions. Sí? Segur que molts el feu servir per fer consolidacions. I la 6, última, que era una mica curiosa, aquest material, no? Grup 6. Sí, aquí sí que hem vist que hi ha un input tan escrit
com a àudio. De fet, l'oral després es converteix en escrit i aquí està molt pautat. Sempre compleix amb una forma única, es lleva, té classe, torna, va, és a dir, el prescindit indicatiu. I, de fet, la resposta està així molt, molt pautada. No demana cap output en concret perquè són simplement omplir unes grelles amb unes respostes. Però vols afegir alguna cosa més, Irene? No, res, això, senzillament que estava bé perquè hi havia els dos inputs, tant orals com escrits, però que hem trobat a faltar una mica l'output en el sentit d'una mica de creació. I llavors la millora que teníem a fer era aquesta. Però que estava molt bé en el sentit que es treballava només un input i molt concret, és a dir, tercera persona del singular del present indicatiu. Exacte. I aquí la gràcia és que l'input era un vídeo, que és el que es donava abans d'anar a classe i venien a classe amb un vídeo treballat, etc., per a classe poder-te concentrar amb tota la resta que el que comentàveu vosaltres. Sí? Anna, si vols, passem... Us demanem, qui hagi de marxar endavant, cap problema, em sap greu que ho hem calculat malament. Tenim una bateria d'estratègies, d'algunes maneres de treballar la gramàtica. Si són 5 minuts, si algú ha de marxar endavant, sense cap problema... Algunes estratègies addicionals d'aquesta part central de treball de l'input, bàsicament evitar llistes i buscar valors que agrupin els significats, i en aquest cas, si tornem al cas dels passats que parlàvem abans, doncs evitar aquestes llistes genèriques per passar a una cosa com això d'aquí, que són els, si ens n'anem als prototipus, no? Com explico un valor únic, si passem als dibuixos, si vols, Anna. Sí. Per exemple, això, no? Explicar els passats a través d'aquests dibuixos en què valoren si és una acció de present o de passat, i faig aquesta distinció entre perifràstic imperfet i perfet, l'acció verbal si és acabada o no acabada per comparació, i també la perspectiva, si jo m'hi situo dintre o no. Tot això, si algú hi té interès, doncs tenim més explicacions d'això. Molt lligat a això, jugar amb les imatges, corporitzar el significat, i això ja ho hem vist abans, la imatge pot acabar sent la regla, tant si expliquem adverbis o preposicions, com és el cas d'aquest primer dibuix que teníeu aquí, o amb els quantificadors, això és de l'apunt 3, si el coneixeu, el prou i el massa a través d'un dibuix d'excés o suficiència, i la de les passives que ja ha ensenyat l'Anna també. Sí. I passem, no? Anem passant d'estratègies. Us ensenyem també ràpidament aquestes activitats basades més en la reflexió lingüística, i d'alguna manera sempre busquen això, no? Fomentar la intercomprensió, la reflexió lingüística, tot d'aspectes que ja hem comentat. Sempre és fer aquest pas més enllà del que són els exercicis mecànics, sí? Del més enllà, fer un pas més enllà, i que hi hagi no només el saber utilitzar, sinó també aquest saber incorporar, no? Sabers, i generar un aprenentatge que estigui significatiu i perdurable, i per tant també transferible a altres disciplines. D'alguna manera s'intenta també aprofitar aquesta idea d'entendre l'aula com un espai multilingüe i per tant fomentar aquest perfil, no?, plurilingüe que tenen els nostres estudiants. D'alguna manera ja podríem plantejar 4 tipus d'activitats seguint l'Ivan Patten. Us posem aquí alguns exemples. Completar informació, emparellar, triar entre opcions binàries, seleccionar alternatives. Moltes d'aquestes, de fet, ja segur que ja esteu ben familiaritzats. Aquest és un exemple de l'apunt per treballar el pronom en, també de l'apunt 4, d'aquesta unitat d'arquitectura. I llavors, d'alguna manera, aquí el que es permetia era fer aquest completar la informació, és a dir, són elements que s'havien tret del text, d'aquest fil de Twitter, i d'alguna manera permetia jugar amb l'antecedent d'aquest pronom, no? A l'hora de completar i de veure on anava cada frase, l'aprenent anava, no?, processant aquest input i veient com funciona aquest pronom en la funció de complement de nom, que és la que es treballava en concret en aquesta unitat. Altres activitats són activitats d'emparellament, no? Si tenim, per exemple, en aquest cas són altres usos del plusquamperfet els que són no centrals, doncs tenim diferents contextos, exemples reals i com això relaciona amb cadascun d'aquests exemples que no són prototípics, no?, del plusquamperfet ja amb nivells més avançats. D'altres tipus d'activitats, aquesta tria entre opcions binàries, que amb l'apunt, per exemple, no?, i amb aquesta plataforma de Blink Learning, permeten, no?, jugar amb aquest tipus d'activitats, entre les quals també hi ha una reflexió lingüística.
I fixeu-vos que aquí, d'alguna manera, el que intentem és generar, no?, aquest tipus d'aprenentatge de caire inductiu. Sí? Treballa amb les dades lingüístiques, d'alguna manera. Llavors, es pot treballar també en parells mínims i, de fet, a l'apunt també n'hi ha exemples. Aquí a la dreta també teniu un altre exemple per treballar contrastos subjuntiu indicatiu i aquests parells mínims van bé per reflexionar, com dèiem, amb seqüències més breus, no en textos, sinó concentrar-nos, no?, en una unitat més petita, com és una frase, i veure d'aquesta manera com funcionen aquests elements. El cas que teniu a l'esquerra és, de nou, aquest treball que es fa a la punt 4 d'aquest pronom en i aquest contrast que hi ha entre complement de nom i complement directe indefinit. Més enllà, la reflexió lingüística també ens porta a la comparació interlingüística. No? Podem jugar amb llengües que, per exemple, són tipològicament molt properes, com les llengües romàniques, i veure, no?, aquests patrons, aquest tema estrella, que és la distribució del ser i estar, no?, que genera molts maldecaps entre els nostres estudiants, doncs d'alguna manera jugar amb dades lingüístiques i veure com es diferencien i en quins punts convergeixen totes aquestes llengües romàniques. I aquí també hi ha més exemples, ara per qüestió de temps no ens hi aturarem, però com que podrem compartir amb vosaltres això, si esteu interessats ens podeu també escriure. I aquí passem ràpidament també sobre traducció. No en som expertes, hem fet petites incursions. Demà hi haurà dues xerrades ben interessants, també de dos companys nostres, l'Alba i el Víctor, que segur que en parlen amb més detall. Bàsicament, el valor pedagògic de la traducció, entendre'l d'una manera més, que vagi més enllà de disciplina autònoma, no? Com el podem integrar també a les nostres classes. Llavors, d'alguna manera, potenciar aquesta mediació entre lingüística i de reflexió entre la llengua meta i la L1, aquesta consciència de diversitat formal, funcional, i sobretot aquesta verificació de la comprensió de l'estímul, no?, i de la producció que generen els nostres aprenents. I també, en última instància, aquesta competència intercultural. Teniu aquí diferents exemples que ara per qüestió de temps tampoc no comentarem. M'aturo un moment ràpid amb aquest text d'aquí, que era una tasca final que havien de fer els estudiants, que en aquest cas de Cambridge, que treballaven amb un text que havien de traduir. Era un context, a més, aquest text era significatiu per ells, parlava d'un aspecte, no?, històric de la Universitat de Cambridge, i treballaven, com veieu aquí està ressaltat, en les diferents estructures que són controvertides, no? Poden generar certa controvèrsia quan es compara, en aquest cas, l'anglès i el català. Sí? Llavors, per exemple, les passives feien sortir, no?, com d'alguna manera intentar recórrer a la pronominal en lloc de la perifràstica, no?, com a cal directe de l'anglès. Aquests casos bonics que són, no?, de veure les llengües on codifiquen el moviment, la manera, la trajectòria, si és fora del verb, com en el cas de l'anglès, o si és en el verb, no?, com en el cas del català, això es veu molt amb els verbs de moviment, no?, el pujar, el baixar, que en anglès la direccionalitat va, no?, amb el go up, go down, amb totes les preposicions. I finalment aquest cas que teníem aquí amb l'article, quan es pot ometre i quan no, no?, en contextos més formals, amb aquesta variació que hi ha segons el registre que s'estigui utilitzant. I ràpidament, estratègies per als casos de la producció, com podem revisar aquesta retroalimentació, algunes bateries també d'exemples per revisar aquests moments d'interacció, anem, si voleu, directament als exemples. Per exemple, aquesta d'aquí és una història, alguns potser ja la coneixeu, una història en què els alumnes tenen els elements principals que passaran en aquella història, valgui la redundància, i el que han de fer és conjugar el verb i triar quina diferència de significat hi haurà si utilitza, en aquest cas, era un dia determinant o va ser un dia determinant. No? La història va canviant en funció del temps verbal que triem, per tant, estem controlant l'output. Una altra, i aquesta és de tipus oral, i aquest any anava molt bé a la unitat de la salut, sobre les pandèmies que hi ha hagut al món, una dinàmica a bé, en lloc de parlar què et passa, què tens, em fa mal el braç, doncs què els passava a les persones que patien la febre groga, no?, etcètera. No? Llavors, havien d'intercanviar la informació i estaven treballant tota l'estona tots aquests verbs de se li va inflar, què li feia mal, no? I aquí diferents estratègies per anar monitoritzant els errors que anaven sortint, que si algú les vol les tenim. I aquesta activitat que ja hem vist abans, aquests textos que escrivim alhora i que d'alguna manera nosaltres podem anar controlant què va passant, marcant, no?, que eren les estratègies que si a algú li interessa, la diapositiva següent, Vázquez i Cassany comenten d'alguna manera de com fer o com podem fer aquest tipus de monitorització de l'error de manera que sigui positiva per a l'alumne. Algunes estratègies més que les podeu recuperar. La idea és anar repassant tots aquests errors per, al final, tornar a l'inici del cicle, tornem a donar input en aquells punts que detectem que no s'han pogut, d'alguna manera, adquirir satisfactòriament. I aquí tornem a l'inici i ara sí que ja acabem.
acabem amb les preguntes que ens hem plantejat, no? El que saps, què saps dir, què vols dir, tots aquests coneixements que dèiem entre el saber fer, buscar aquest equilibri i ajudar l'alumne, no?, a aconseguir que expressi allò que vol dir. I aquí us revelem aquest final, no?, d'aquest procés d'adquisició de llengües que, d'alguna manera, un cop, no?, hem completat aquest cicle, acabem fent-nos nostre, no?, aquell objecte que veiem com a extern i, agafant aquesta metàfora, acaba formant part de nosaltres, l'acabem corporitzant, no? I, d'alguna manera, acabem així, no?, aquesta sessió i agrair-vos a tots també la participació.